Va bé, l'accés mai és bo. De fet, l'accés és retrocés. L'accés et provoca retrocés mental mentre els toros surten de la monumental. Pas a pas vas buscant la solució que no és una il·lusió per a mi. El teu cura interior, però és tard, accepta que ho has perdut. Has actuat amb massa lentitud. Quan obres la cartera veus que no tens res, un record i el carnet Super 3. Puto dilema moral. Com si fossis broker d'un cop mercat, jugant a borsa amb la Montserrat. Un ofici sense sol, rida nocturnitat. És perillós jugar amb foc sense